Anem avançant. Tornem ara a la conurbació de Granollers, en aquest cas al municipi de Canovelles, per tornar a veure una victòria del PSC. Sens dubte, el partit hegemònic en aquest municipi de la comarca. Aquí observem diferències importants, ja que Esquerra no ocupa ni la segona ni la tercera posició. Els republicans han estat la quarta força més votada per darrere del PSC, en Comú Podem i Ciutadans. Sens dubte, Canovelles, la força que sempre guanya amb diferència és la del Partit Socialista. En aquest cas, Vox ha aconseguit 410 diputats, molt a prop de 410 vots, perdó, molt a prop dels 436 de Junts per Catalunya. També m'ha entrevistat a l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero. El que es vol és que es treballi per als problemes reals de les persones. Penso que és una gran notícia que les esquerres hagin pujat, és una gran notícia que les dretes no puguin arribar a formar aquestes majories.